Comencem amb l'entrega de premis, aquesta festa. Bueno, aquesta és una edició molt especial perquè l'any passat vam celebrar 15 anys i aquest any fer una 16a edició a vegades és com estrany després d'un aniversari, però volíem com seguir consolidant el festival. Hem provat coses noves aquest any que creiem que han funcionat o que algunes que hem de seguir millorant. Com la sessió per infants, convidar els equips de les pel·lícules, que és la primera vegada que tenim la presència. Sempre havia tingut les convidades internacionals de pes, però aquest any també hem convidat equips. Espais com nous com Terrassa o la Nau Bòstic. I avui també estem aquí a la festa de la Jarana. Fa uns anys que anem intentant fer com una clausura cada vegada més grossa. I aquest any és el primer que ens hem atrevit a fer una festa amb totes les paraules. Li vam posar jarana precisament perquè és una paraula que prové de... s'atribueix a la llengua quichua, que significa diversió bulliciosa i esvalotada. Per tant, és, bueno, intentem que sigui, que serà i que sigui després avui. Que no, en llengua quichua s'anomenava karani als convits i festes. Llavors, simplement per recordar-ho i com per també remarcar-ho, l'Indie Fest creiem que ha de seguir apostant per ser un festival que ofereixi altres tipus de narratives davant de la cultura dominant, hegemònica i capitalista, que també impera en el sistema audiovisual, creant discursos estandarditzats. A través del cinema indígena, precisament, hem après que hi ha altres formes de fer cinema que no segueixin les lògiques del mercat, més col·lectiu, comunitari, de resistència i de lluita, o simplement un espai on de sentir-se segures, i on la diversitat, ja sigui de llengua, d'identitat, de sentir, d'orientació sexual, hi sigui present i on se senti representada amb veu pròpia. Aquests dies precisament hem vist als mitjans que les imatges audiovisuals són molt importants perquè són una eina molt potent, perquè poden ser utilitzades tant de forma propagandística o per explicar mentides o manipular els fets, com també es poden fer servir com una eina de resistència, ja sigui a Palestina o a Guatemala, i hem vist casos així. Davant, bueno, fets dels quals no podem restar impassibles, i reiterem doncs, que les imatges són molt importants i molt importants, cal pensar sobre elles, i és per això que organitzem aquest festival de cinema indígena. Així doncs, bueno, us donem les gràcies per haver-nos acompanyat i bueno, li passo la paraula al Ferran Ventura, que és el coordinador d'Alternativa Intercanvi de Pobles Indígenes, l'entitat impulsora d'aquest festival, i després passem a l'entrega de premis. Gràcies. Bé, doncs, ja queda poc, avui ja entregarem els premis. I només recordar que aquest festival doncs, és producte de dues entitats, una que és la Coordinadora Llatinoamèrica de Cinema i Comunicació dels Pobles Indígenes, amb qui treballem des d'allà fa una vintena d'anys, i perquè nosaltres entenem que tot el que fem, quan parlen els pobles indígenes, de fet, defensem el dret dels pobles indígenes a explicar les coses a la seva manera, i com a tal no podíem fer un festival sense comptar amb l'organització que representa bàsicament els pobles indígenes a Amèrica. No? I per una altra banda, nosaltres som Alternativa, defensem els drets dels pobles indígenes. En aquest cas estem en el treball del dret a la comunicació, però també ho fem amb el territori, treballem amb molts pobles indígenes, hem treballat amb una cinquantena i ja portem molts anys, no? Però ja ara ja no vull explicar més, ja vull que el que interessa és explicar ja qui han sigut els guanyadors dels premis, que ara ens ho explicaran l'Elisenda i l'Adrià, i bé, a passar-ho bé, que avui toca passar-ho bé. Vinga, fins ara. Vale, bueno, pues si podeu pujar l'Adrià, Miquel i Vanessa, companys d'Alternativa, per fer l'entrega de premis. El primer de tots que donarem és el premi del jurat a millor llargmetratge. El jurat va estar format per Marvel Venegas, Miguel Imbaquingo, Jorge Grau Rebollo i l'organització GPEC, el grup d'estudi i protecció d'ecosistemes catalans. El jurat
va decidir atorgar el premi a millor llargmetratge amb una que està dotat de 1.000 euros a la pel·lícula Kawil Cholet, La resistència que Kekchi en el Estor, realitzat per Premsa Comunitària. El jurat va posar en valor la força narrativa que atrapa l'espectador i el situa enmig de les lluites i resistències indígenes. S'ha posat de relleu la manera en què la pel·lícula es construeix a partir de la necessitat de mostrar les lluites per a la defensa de drets, alhora que es posa en el centre el pes de la col·lectivitat i la iniciativa social. És per això, també, que el jurat valora molt positivament que la narració sorgeixi des de dins del propi col·lectiu, des de la seva mirada. La comunitat s'apodera de les eines cinematogràfiques que es tenen a l'abast per registrar les lluites i resistències indígenes, exportar-les a través de la gran pantalla i remarcar el que és seu. D'altra banda, el jurat també volia fer palès que hi ha hagut el valor que hi ha al darrere de cada un dels llargmetratges del festival, de la força que desprenen i de la importància i necessitat de les temàtiques de cada una d'elles. I tenim un vídeo d'agraïment de Premsa Comunitària. En nombre de ese equipo de los más de 75 corresponsales comunitarios, indígenas y mestizos que forman parte de nuestro equipo, queremos trasladarles desde Guatemala nuestra alegría, nuestro agradecimiento por este reconocimiento en el Festival de Cine desde Barcelona, el IndieFest. Nos llena de muchísima alegría, especialmente a nuestro equipo, porque este ha sido un esfuerzo resultado del trabajo de la cobertura periodística desde el Estado Izabal, el Caribe guatemalteco, de un problema que está afectando muchísimo al pueblo quechí, a la gente, es decir, el problema del extractivismo en Guatemala, con sus formas más violentas. Este resultado de un trabajo de cobertura y de investigación desde el 2017 y que se sistematiza en la experiencia del pueblo quechí de su resistencia, que logró, después de tres largos años de luchar, logró que se pararan las operaciones de dos empresas mineras rusas que tienen las concesiones del níquel y otros minerales en Guatemala. En nombre de ese equipo, el agradecimiento, nuestra alegría, especialmente en un contexto en el que el pueblo guatemalteco, bueno, los pueblos en Guatemala, están completamente movilizados para defender los derechos colectivos de todos. En Guatemala transitamos por una regresión autoritaria, se está tratando de imponer una dictadura y pues precisamente millones de guatemaltecos y guatemaltecas de distintos pueblos, desde los pueblos originarios, el pueblo maya, el pueblo xinca, garífuna y el pueblo mestizo, estamos resistiendo y estamos luchando por revertir un golpe de Estado que está en curso. Están intentando anular de forma arbitraria y completamente ilegal e inconstitucional los resultados de las elecciones en las que el pasado 20 de agosto millones de guatemaltecos decidieron por un gobierno democrático. Desde ese escenario, desde este contexto de lucha, hay millones de personas en las calles, en las carreteras, en las comunidades, en las plazas, movilizándose, exigiendo el respeto de los resultados electorales, pero sobre todo exigiendo el fin de la corrupción, que renuncien los funcionarios públicos vinculados a la corrupción, que van desde el presidente de la República, Alejandro Yamatei, hasta la fiscal general del Ministerio Público, Consuelo Porras, y otros fiscales y jueces que están vinculados con este golpe de Estado. Pues desde este escenario en el que hay movilizaciones, un paro nacional que cumple este 20 de octubre, perdón, cumple 19 días de paro nacional con millones de guatemaltecos en lucha en las calles, pues enviarles desde Guatemala, desde estos 108 kilómetros cuadrados que forman parte del territorio de este país, nuestro agradecimiento, nuestra alegría. Y bueno, este es el resultado del periodismo comunitario reflejado en el cine, del trabajo de nuestros y nuestras compañeras. Muchísimas gracias. Ara passem al Premi del Jurat al millor curtmetratge. El jurat format per Rocío Gómez, Yaeli Castillo, Rafael Mauri i Laura Cardús
ha decidit atorgar el Premi a millor curtmetratge amb una dotació econòmica de 500 euros a la pel·lícula Querador, dirigida per Andrés Castillo i Diego Rafael. El jurat valora la manera en què l'obra combina magistralment la representació del mite i la cosmovisió de la comunitat amb la realitat i les problemàtiques actuals, tals com l'extractivisme i l'emergència climàtica. El jurat ha destacat l'elecció del format d'animació com un aspecte clau en l'obra i que permet transmetre la seva llengua, la visió pròpia del seu món i conscienciar sobre la crisi climàtica a un públic tant infantil com adult. Pugen a recollir el premi Andrés Castillo i Diego Castillo. Este premio va a la comunidad en Veracatío, del Alto Sinú, especialmente a nuestros hermanos Jaime Illapuma, Jaito Adibi, Jaime Avi. Muchas gracias a ustedes por confiar en este proyecto. Muchas gracias por compartir la sabiduría del poder espiritual del agua en este proyecto y en todas las labores que hacen de resistencia. Es para ustedes, gracias. Bueno, también queremos agradecer al Festival Indife de Cinema Indígena de Barcelona por promover este tipo de narrativas, por tener nuestro proyecto acá. Y sí, como decía Diego, sobre todo, digamos, este premio va a la comunidad. Preciso ayer con José en la clase de la Universidad de Barcelona nos decía que algo que él quería era como poder dar a conocer su comunidad, su cultura, pero también la problemática que tienen con la hidroeléctrica en su territorio, porque no es muy conocido, y entonces a través de esta herramienta pues hicimos equipo y les ha parecido un buen medio para visibilizar esta situación. Entonces nada, estamos muy felices de estar acá y de poder compartir con ellos esta noticia y este premio cuando lleguemos a Colombia. Muchas gracias. El jurat vol felicitar a totes les obres presentades per la qualitat i diversitat, que considera un clar indici del dinamisme de la creació artística dels pobles indígenes. Dins d'aquesta dinàmica, valora especialment l'augment de les produccions de ficció i animació, que complementen el gènere documental majoritari, ampliant el seu radi d'acció i les possibilitats d'accedir a nous públics. Així mateix, destaca el creixent interès per les diversitats ancestrals, representades per un conjunt de curtmetratges que aborden aquesta realitat amb valentia i sensibilitat. Subratlla la importància de les produccions que denuncien l'impacte pels pobles indígenes de l'emergència climàtica i crida a l'acció global per revertir les dinàmiques actuals des d'un enfocament centrat en els drets, la justícia i la centralitat de la terra. És per això que el jurat decideix atorgar una menció especial a un capítol de Paraguay Diverso, dirigida per Mònica Ismael, per la seva sensibilitat i l'impacte emocional que genera. I Salares Andinos, El agua vale más que el litio, dirigida per Ramon Balcázar i produïda per Fundació Tantí i Opsal, destacant la seva habilitat per mostrar els diversos nivells de penetració de l'extractivisme i una fotografia potent i evocadora. Públic el millor llargmetratge amb un total de 169 vots de participació i 100 euros de dotació econòmica. Chatye Chimane de Manuel Seonane amb el 20% dels vots. Vale, i el premi del públic al millor curtmetratge amb un total de 949 vots de participació. Va. Lo vamos a decir en castellano para que todo el mundo lo entienda. El premio del público a mejor cortometraje, con un total de 949 votos de participación y 100 euros de dotación económica, es para Medicina Tradicional, la medicina del universo.
del colectivo Ixter. Subirán a recoger el premio Alejandro González, Antonio Sánchez y Aurelio Hernández, que los tenemos aquí presentes. Disculpen la demora, nos dijeron que había un chiste local de un tren, que no recordamos el nombre ahorita, que se demoró un poco y llegamos un poco tarde. Pues que muchas gracias, es bastante interesante que un proyecto que nació en la colectividad de tres jóvenes que hablan distintas lenguas y que pues tratan de resistir de viendo el documental como un ejercicio de transformación social, pues haya llegado tan lejos. Y qué mejor que nos dé las palabras el protagonista del documental. Por cierto, gracias a todos los que han hecho esta historia, pues muy buenas noches a todos y muchísimas gracias. Pues hoy nosotros nos sentimos muy contentos, muy orgullosos de poder, más que nada, ahora sí que de como que dar ese pequeño escándalo aquí en este lugar, ¿no? De que pues alguien que viajó mucho tiempo de casa, pues valió la pena llegar y así también dar el mensaje a todos mis paisanos, a todas las personas descendientes indígenas, que pues yo siempre he dicho que cuando las cosas se quieren hacer, se hacen y se logran. Y este es uno de los casos que digo de que, pues, aunque ahora sí que vulgarmente, ¿no? Aunque de guarache, pero sí se pudo y está muy, muy feliz. Y le digo a toda la gente ahí de mi pueblo que, pues, solo hay que echarle ganas, hay que trabajarle duro y nos va a llevar a muy lejos. Y, pues, muchas gracias. L'entrega de premis. Agraïm també a la presència de Melvin Picón, que nos ha acompanyat tots estos días en el festival, y Nelly Cuiro, que ese fue el viernes, pero que también ha sido nuestra invitada especial durante todo este festival. Muchísimas gracias por estar aquí. Y agradecer al equipo que ha hecho posible también... Ay, no sé por qué estic al castellà ara. Agrair a l'equip que ha fet possible l'Indifest, perquè hi ha moltíssimes persones al darrere, a les treballadores d'Alternativa, Maria, Miquel, Vanessa, Òscar, Laura, Jaume, Ferran i Adrià. Gràcies per tot l'esforç extra d'aquests dies, i a les persones voluntàries que també ens han acompanyat, el Bernat, la Marina, la Laura, el Matías i la Gisla. Laura i Matías darrere de les càmeres. I agraïment també a les entitats col·laboradores, a l'Agència Catalana de Cooperació, a l'Ajuntament de Barcelona i avui especialment al Jamboree i a Cultura en Vivo per col·laborar organitzant aquesta festa. I res, us deixem amb els artistes d'avui. Primer hi haurà la otra rumba amb un convidat especial, DJ Cayetano. I després, metralleta DJ amb Juanita Banana. Així que res, que empiece la fiesta.